Estic encantat d'estar aquí amb vosaltres. Estoy muy contento de compartir este rato con ustedes. Amb el bàsquet és un camí llarg, has d'estar sempre disposat a fer el que es demana en aquell moment. Yo jugué el Mundial, me acuerdo 2019, que jugamos contra Serbia. Y bueno, a mí me tocaba defender a Bogdanovic, que es un jugador ahí serbio. Y yo ni jugaba, o sea, imagínate, la noche anterior ni dormí. Quins són els equips que heu anat jugant durant la vostra carrera? Jo he estat a la penya tota la meva vida, al joventut. Haya química, haya charlas, salir y comer afuera, eso la verdad que suma mucho. Si estàs bé mentalment ets un, i si en aquell moment tens menys confiança o no, i qualsevol cosa que et passi dins fora de la pista es nota moltíssim, si treus.